Molt bona nit, guineus nocturnes, com esteu? Ja estem aquí en directe, perdoneu la tardança, per variar, doncs hem tingut problemes tècnics, sempre que hi ha una entrevista d'aquest calibre passen coses, sempre passen coses, però ja estem aquí, no us preocupeu, al racó del manga, podcast de manga, anime i cultura japonesa en català. Avui tenim de moderadora ni més ni menys que una membre clau del podcast, tenim a Vidi Chuel en antena. Molt bona nit, Vidi! Muy buenas, nois, com estem? Molt bé, aquí preparada per fer d'espada del directe? Nací preparada. Nací preparada, sí senyor. La Vidi gestionarà el xat. Recordem que segurament tenim també en Magori i la Geis que també faran d'espades i moderadors del xat, per tant porteu-vos bé. Seleccionarà la Vidi algunes preguntes interessants que pugueu llançar al convidat d'avui. I ja sabeu, no podem llançar totes les preguntes que feu, ¿vale? Intenteu posar-les en mensaje destacado, és impossible, totes és impossible, farem una criba i intentarem passar-nos-ho bé una mica. Què et sembla, Vidi? Presentem el convidat d'avui ja? Sisplau. Doncs molt bé, l'intentarem posar en pantalla. Aquí el tenim, l'esteu veient, és en Marc Lesan. Molt bona nit, Marc. Bona nit, nois, què tal? Com estem? Molt bé, encantat de saludar-te ja. Estem aquí amb en Marc un moment, que modifico això, ja està. Doncs, com us deia, Marc Lesan, si no m'equivoco, és youtuber en català i és realitzador audiovisual. Benvingut al podcast del racó del manga. Merci, moltes gràcies per convidar-me. Últimament més realitzador audiovisual que youtuber, vaig intentant fent com equilibrar la balança i fer contingut a tot arreu, però bueno, mira, faig una mica de tot. Molt bé, estàs preparat per entrar una miqueta a la cova friki otaku catalana, sí? Absolutament, bueno, estic preparat per entrar-hi, tampoc és que m'hagi preparat molt en plan a la meva vida, o sigui, tinc coneixement otaku a nivell d'usuari, val? I molt bé. sí que tinc la meva fase de, o més otaku màxim, saps? La típica fase que passes rotllo adolescència de dir, anem cada saló del manga i cada d'allò, per mi va ser aquella fase de dir, en plan, anava seguit, saps? Però bueno. És a dir, eres usuari assidu del Manga Barcelona, del Saló del Manga. Sí, bueno, de fet, la primera persona que vaig conèixer, tio, per Twitter, perquè he conegut molta gent per Twitter, la primera persona que vaig conèixer sí que vaig desvirtualitzar, que va ser una miqueta catfish, però bueno, va ser allà al Saló del Manga, tio, de fet. Ostres, doncs... Sí, no, i era molt fort, tio, era molt fort. De fet, bueno, és una miqueta massa bèstia, però és que a més el tio no el coneixia, diu, bueno, porto un collar de l'L, saps? Del Death Note. I abans em diu, estic anat al pavelló, i vaig anar al pavelló i era com on estaven els menjars i tal, vaig passar per davant de la paradeta aquesta on feien les boletes d'arròs, que fotien una flaire de l'hòstia. Sí, els onigiris. I després, sí. Com has dit? Onigiris, no? Onigiris. Els onigiris, l'arròs, onigiris, sí. Bueno, sí, també, els onigiris. Doncs això, i després em giro i diu, no, estic aquí i tal, i està el paio aquell, metre 90 d'alçada, metre 90, en plan, em miro cap amunt, dic, és aquest tio? En plan, miro en plan, what? És un gegant, i jo juro que fotia la mateixa flaire d'onigiris, tio. O sigui, la mateixa flaire que la tenen. Era brutal. Allà passa una compte al nivell que hi ha, no? Nivelasso. Sí. Molt bé, doncs, com hem dit, en Marc Lesan ja entrarem en el món otaku, que jo crec que he descobert coses que no m'imaginava. Jo crec que ets més otaku del que penses, Ho intentarem demostrar, això, avui, val? Ell, com hem dit, és realitzador audiovisual. El primer que preguntaria és, explica als nostres espectadors en què consisteix exactament aquesta feina. Què fa un realitzador audiovisual? Bé, quan estudies realització audiovisual aprens a muntar, aprens coses de guió, aprens coses també de... Un realitzador també pot ser la persona que condueix les emissions, per exemple, realitzadors audiovisuals ara mateix és el que estaries fent tu, posant les escenes del Twitch, canviant d'allò, és essencialment el que foten... Nosaltres vam fer pràctiques de tele, de punxa càmera 1, punxa càmera 2... Clar, això ja és nivell ja màxim. Sí. O sigui, diguéssim que podria ser... Jo sempre m'ho he imaginat això, Vull dir, si a vegades nosaltres tenim problemes fent directes, com els d'avui, ostres, aquesta escena, superposa-la, ara que entri aquesta transició, aquest amb àudio i tal, clar, això en una televisió
té que ser com si fos un OBS però multiplicat per quant? Per 10, no? Sí, en comptes de tindre l'OBS Sí. I programar-te potser les tecles on canvies l'escena, tens un panell de la hòstia, que és el panell de realització, on allà tens les transicions, tens les diferents vies per on et venen els vídeos, les càmeres, ho tens tot. I tu programes i tal, o sigui, és bàsicament com si tinguessis un pad d'aquells, saps, els pads que tenen els streamers pros, tio, que allà foten com efectes de so i doncs allò, però heavy, saps? Sí. Molt bé, doncs aviam, una altra pregunta, sent realitzador visual, estàs a les xarxes, estàs a Twitch, per cert, el Marc Lesan està a Twitch, el podeu seguir, està a YouTube, jo diria, des de fa més temps. Quan vas sentir aquesta necessitat de crear contingut audiovisual a la xarxa i per què? En general, la vaig sentir, a la xarxa en general va ser quan vaig veure que tothom s'està fent xarxes socials, el típic que amb 11 o 12 anys veia que tothom tenia el mòbil i jo en plan, també volia el mòbil, i de sobte és com Facebook no em deixen tenir Facebook, i aleshores em vaig fer Twitter i és com, vale, perquè el meu art de personatge era el de fer la cunyeta graciosa, vaig a fer-me un Twitter i vaig a fer la cunyeta graciosa. I el mateix amb el YouTube. El primer vídeo de YouTube que vaig fer és una cosa super ridícula, que és un vídeo jo cridant i fent un accent cubano super cutre, però la gràcia era enxerro als amics d'institut. Sí. I estava, que a més estava amb una merda de com es diu? De la Xenescat, tio. Com és? Un albergue de la Xenescat a Comarruga, tio, que era una puta merda, tio, i després un vídeo allà de esto la mierda paisaje, no sé què, i la gràcia era ensenyar-se als de l'institut i dir jaja, humor. I doncs una mica per això, vaig començar per contactar la gent de l'institut i després ja, doncs vaig... La bola de neu es va fer grossa. Sí. I i després ja, vull dir, jo ho feia tot en castellà també, perquè ho feia cap als meus amics de l'institut i la gent de Twitter que coneixia que parlava amb ells en castellà. Sí. I doncs de sobte també a Twitter i a YouTube vaig veure que em trobava més gent amb la qual parlava català i jo parlo català a casa, amb la família parlo català, amb la majoria de gent de la família i tot l'entorn parlo català, dic per què no podria fer això també en català? És igual de vàlid. Exacte, en parlarem d'això, en parlarem. M'estic reservant la traca forta per més endavant a l'entrevista. Aviam, Vidi, estàs per aquí, no? Què diu la gent pel xat? Algun comentari interessant? Sí. Dispara. En Crostar pregunta si parlaràs, Marc, de Me voy a Andorra. Home, si m'ho demana... Home, la cosa és que el vídeo deu tindre com 2 o 3 anys i segueix sent igual de rellevant, tio. És brutal. I res, i és molt fort perquè la dona, tio, que surt allà, que la vam atracar gairebé perquè fes digués un parell de frases pel vídeo i tan sols me'n recordo el nom, no ens va dir el nom, tio. Ostres. Sí, es va prestar a dir les frases, sí, perquè estaven fent un acte d'aquests d'Òmnium, no vés a saber què. Sí. Es va prestar a participar a l'acte, sí, després ajudàvem jo i els meus col·legues, l'Oriol i el Sergio, que m'acompanyaven, a moure cadires per posar-les a l'acte, tio. I vam gravar aquelles 2 peces i després vam estar com 10 minuts movent cadires de fusta d'un lloc a l'altre, tio. Déu-n'hi-do. Com ho ve? Això d'Andorra està agafant volada, tothom s'està anant allà, els que suposo que els facturen més, no? Com ho veus, això? Quina és la teva opinió? Són gent que, com la frase aquesta que normalment s'utilitza per descriure aquesta gent llibertària de dretes, són massa estúpids per entendre els impostos. I jo entenc que hi hagi un descontent en com es gestionen els diners públics, en concret a l'estat espanyol, però no pots agafar i criticar que si tu estàs tenint un nivell d'ingressos més elevat vagis essencialment a evadir impostos. Clar, però és que hi ha molta diferència, vull dir, estem parlant, si no m'equivoco, d'un 50% per les grans fortunes a un 10% a Andorra, una cosa així, Sí, és molt bèstia. És això, o sigui, 50% de taxació a les grans fortunes és el que és just. O sigui, òbviament és una cosa que és tan òbvia com també absurdament debatuda que les grans fortunes haurien de pagar més i els autònoms a nivell d'usuari haurien de pagar menys impostos. O la gent... Sí, és el que diem, no? Vull dir, com a autònom m'agradaria pagar a Hisenda 3 milions d'euros, no? Perquè voldria dir que facturo molt més, no? Factures 6. Factures 6, clar. Per tant,
vol dir que de net te n'emportes 3 o 4. O sigui, tant de bo jo pogués pagar a gent d'això, no? És aquesta la filosofia. Bé, entrem, després tornarem a la Vidi, entrem una mica ja en el tema del català a les xarxes. Evidentment vas fer un vídeo, que és com et vam conèixer, que es diu La generació perduda. Bàsicament tenim molts punts en comú aquí, encara que perquè el món otaku català comparteix gairebé la totalitat de la premissa d'aquell vídeo. El podeu buscar al YouTube, Marc Lesan, La generació perduda, no té desperdici, busqueu-lo. El català té molt poca presència, ja no a la televisió, sinó també a les plataformes. El que jo plantejo, més que una pregunta, és a veure com ho veus. Tu creus que això, en part, no és culpa nostra? És a dir, de pensar, perquè jo ho he sentit moltes vegades, que el català no és un idioma rentable per facturar a les xarxes i molta gent ja es rendeix? Vull dir, definitivament no. O sigui, això, el que passa és que el català és una llengua minoritzada, de la mateixa manera que també ho és llengües, com que diria jo, amb un nivell similar de parlants com el finès, l'eslovac, el grec mateix. La cosa és que aquestes llengües estan defensades també per un estat i per unes institucions que l'utilitzen i el legitimen, i aquí el que passa és que tenim un estat que agafa i que juga a la contra també de la difusió de la nostra llengua i de la nostra cultura, i que ja, si fos el castellà la llengua hegemònica, ja els aniria bé, i això se suma també a un factor que afecta tant el català com totes les llengües que no són grans llengües com el castellà, l'anglès o el mandarí, que la globalització i tot el tema de les xarxes socials ha portat a que es tendeixi més a 3 o 4 idiomes en general per comunicar-se en les xarxes, i al final és això, que els algoritmes agafen i premien més els continguts en aquestes llengües. I o sigui, en aquest sentit sí que estem en el mateix fangar que altres idiomes, però passa que tenim el problema afegit que no tenim aquest suport institucional. Clar. I des de les institucions que haurien d'estar defensant la nostra llengua, les estratègies són caduques i molt sovint insuficients. Clar, és que les xifres, quan nosaltres justifiquem que l'anime en català seria rentable, perquè estem segurs que seria rentable el seu retorn, és perquè hem de pensar que al Manga Barcelona cada any passen 150.000 persones. Ho diré avui en directe, ho he dit 1000 vegades això, 150.000 persones. Que ve gent de tot Espanya, evidentment, però la majoria són d'aquí. I no tothom els que van al Manga Barcelona són la totalitat del món otaku català, per tant vol dir que n'hi ha més. A més, hi ha una comunitat de streamers, tu mateix, les artistes del Tenkaichi, en Magori, etc., que està sorgint bastant fort en català. I l'audiència del Canal 3XL a la seva època era molt forta. Per tant, el que tu dius sí que tindria sentit que aquí hi ha alguna raó que s'està com bloquejant, perquè rentable sí que ho és. Les xifres parlen per si soles, no, Marc? El món friki és allà, o sigui, la gent és allà, o sigui, hi ha la comunitat, és el que deies, o sigui, al final sempre hi haurà gent que vagi al saló del manga, i també hi ha gent que serà friki, que potser ni tan sols és parlant habitual en català, però com que hi haurà aquesta oferta de manga o d'anime en català, la persona aquesta ho veuria en un hipotètic XL, i encara que no parlés sovint català, tindria aquest input de m'he vist Bola de Drac en català, i ara quan escolto Onda Vital em venen ganes de fotre una arcada, saps? Exacte. És això, o sigui, és això. Sí. O sigui, al final també és una eina, i jo diria que és una eina clau d'agafar i de potenciar la llengua, de recuperar aquest anime, i encara que no fos 100% rentable, alguna cosa hauria d'haver-hi. No sé com van tampoc el tema dels drets, per això també deia molt en el vídeo que tampoc tenia clar de què parlava, perquè potser s'hauran encarit, com tot, i també doncs televisions autonòmiques com TV3 doncs potser no tenen tampoc el pressupost per invertir-hi, de la mateixa manera que han perdut drets en esports,
però sí que és veritat que la gestió de recursos i de programes últimament a la corporació ha sigut bastant dolenta i que mirant de gestionar-la de manera diferent, doncs potser s'hauria aconseguit tindre alguna mena d'espai decent pel contingut juvenil i potser doncs, incentivar això, el doblatge d'animes i d'altres sèries, no només anime, també diverses sitcoms, em recordo que també feien els informàtics, tio. Sí, hòstia, els informàtics, sí. I llegendari, tio. L'episodi de Soc discapacitat, no l'oblidaré en la meva vida. Soc discapacitat. També. Impressionant, brutal. Impressionant. Sí. I pots veure perquè ara hi ha Miquelets, que és essencialment està cobrint aquest com buit que hi ha i la gent que encara com troba aquest buit a faltar o que vol aquest contingut, o sigui, estan anant-hi allà a veure-ho. Bé, estan fent una estratègia que legalment no compartim, sí, però revolucionàriament s'entén la seva intenció. És a dir, mira, clar. Em vaig veure Evangelion, l'últim anime que m'he vist ha sigut Evangelion, perquè no me l'havia vist, tio. A la meva època, no sé, no vaig arribar, crec que quan posessin d'altres XL que donaven Evangelion el donaven quan jo era massa petit, crec. Parlarem. I vaig agafar i vaig dir no, perquè, o sigui, Evangelion el van posar a Netflix, però estava en castellà, no estava en català. I vaig dir no, jo m'espero a que fotin Evangelion en català i me'l veuré quan el fotin en català. Sí. Què passa? No l'han fotut. No l'han fotut. Per tant, l'únic que aquí tens l'edició... Un poquito el download. I l'he vist per allà, però me l'he vist en català. Sí, tens l'edició física de Selectavision, que sí que incorpora els àudios en català, però no estan incorporats a les plataformes. I ara és quan jo et plantejaré una reflexió. Val? Anar a comprar el disc, no? Ara? Estaria bé. No. És el que feia quan anava a la Revolver. També. Perquè a la tenda de discos, saps? Perquè jo potser posava la música a YouTube o a Spotify o simplement me la ripejava, tio, rotllo Invenio Carmen, però després com aquest grup m'agrada massa, seria just que jo comprés el CD en físic. Saps? Sí. A part d'això, nosaltres sempre diem, i és veritat, estem investigant de manera seriosa el per què no torna l'anime en català. Estem trobant moltes coses que encara no podem dir, perquè si tu estàs fotut a la ràdio o la tele sabràs que per dir alguna cosa doncs s'ha de tenir tot ben contrastat, de quina manera ho hem de dir, etc, que tot sigui segur, no? És que tampoc crec que... Jo no culpo al 100% a la corpo, òbviament, de l'aparició de l'XL ni de lo de l'Esport 3. Ells probablement no haurien pogut predir l'augment dels preus dels drets tant de les sèries d'anime com dels esports i també doncs, potser tampoc haurien pogut predir del tot l'auge de les plataformes online, que és cap on jo crec que ara s'haurien d'orientar si alguna nova iniciativa juvenil per portar aquesta programació del 3XL tornés a existir. S'haurien de pivotar en això. Aquí és on vull anar jo ara, aquí ara mateix a les plataformes, perquè en aquest grup en el qual està l'Arnau Rius, que estic segur que el coneixes. Sí. L'Arnau Rius. És un dels jefes de Malaya, té. Exacte, després en parlarem. Va sortir una teoria que no se m'havia passat pel cap, però té tot el sentit. És a dir, una de les línies d'investigació és per què les plataformes de streaming no incorporen a l'àudio en català de sèries d'anime que tenen en emissió i que ja està doblat. És posar un arxiu d'àudio. I una de les teories, que primer no me la podia creure, però tot i que no està demostrat, tindria sentit, és la següent. I és que si incorporessin a l'àudio català de totes les sèries d'anime que, per exemple, estan a Netflix o estan a Amazon Prime, etc, com que el doblatge d'anime en català generalment és de més qualitat que el doblatge en castellà, perquè se'l tracta millor, la gent demanaria sempre anime en català. I per tant això encariria els preus de les plataformes. I això no els interessa. I per tant prefereixen... Sí. I per tant prefereixen conservar el castellà i no tocar això. Tu com ho veus, això? Però això és una teoria de merda, tio.
Doncs només jo ho he sentit, per això, doblatge que ja està fet... Pues qui t'ho ha dit? T'ho ha dit algú que és un posco o alguna cosa, tio. O sigui, estan fotent tot de megaproduccions que fa Netflix, tot de sèries que potser contracten dels drets, que potser les emeten a Estats Units però no les emeten aquí, de sobte les compren per posar-les aquí a Netflix a Espanya. Agafen i pillen diferents de llonces i no canvia el valor de la subscripció, però per fotre un puto àudio d'un doblatge que ja està posat, tant d'encarir el preu de la subscripció de Netflix, tant d'encarir el Crunchyroll, què collons Però aleshores quan es llicencies un nou anime, la gent el voldria, l'haurien de llicenciar en castellà perquè Netflix a Espanya l'has de doblar en castellà, però la gent demanaria que també es doblés en català. I això implica, per exemple, que Netflix pagui un doblatge addicional, que més o menys cada episodi d'anime val uns 1.000 euros, per aquest nou anime. Aleshores, si ho han de fer per tots, a Netflix i a Amazon Prime se li multiplica el gasto. És aquí on volia anar jo. La cosa és que, de facto, hauria de ser així. Clar, hauria de ser així. Jo no em puc creure això. En un país on realment cuides, suposant que tu encara creus en Espanya, com un país on cuides les altres cultures i els teus idiomes i creus que és plurilingüe i pluricultural i aquestes merdes, doncs tu hauries de veure com a empresa estatal que ja està també cobrir aquestes necessitats, tio. Perquè al final és això, o sigui, clar, al final el tema del doblatge aquest abans requeia suposo, en les teles autonòmiques, ETV doblava en basc, TVG doblava en gallec, TV3 dobla en català. Però clar, ara hi ha aquestes plataformes estatals que arriben també a tot l'estat, a altres territoris on es parlen altres llengües que són cooficials i si tu estàs agafant i estàs ocupant aquest nínxol de penya i la penya t'està consumint el teu contingut i tal, i estàs també ocupant doncs la gent que veia abans el 3XL, que veia abans, que t'ho diré jo, puto Avala Club, doncs també has de tindre en compte que hi ha doblatges per aquestes zones, tio. Sí, hauria de ser així. Diguem que hauria de ser així, però alguna cosa està passant i és d'on hem de treure l'entrellat. Si és més o menys rentable, això ja és més discutible i vull dir, però és que és això, la qüestió no hauria de ser econòmica. La qüestió hauria de ser de fomentar la normalitat, fomentar en fi la normalització d'aquestes llengües. O sigui, clar, aquest és un dels exemples amb els quals al final, a la progressiva, si es fan iniciatives com aquesta, al final doncs clar que li estàs traient legitimitat a la llengua, no estàs cuidant les llengües cooficials del teu propi país. Jo crec que es resumiria tot en un clar i senzill puta Espanya, però bueno. Bàsicament, bueno, és una de les teories més acceptades, també t'ho diré, però ja et dic, a vegades dius, la cosa no em puc creure que sigui tan simple, però esclar, és que no trobes cap altra explicació de vegades, també t'ho he de dir. Vidi, aviam, com està el xat? Perquè jo, amb l'invent que he fet, no el puc llegir. Digue'm alguna cosa. Sí, bueno, pensen més o menys com vosaltres i ho comparen amb l'islandès, que es veu que també està en una situació semblant. D'altra banda, també tenen preguntes pel Marc relacionades amb l'anime, tornant al tema. Bueno, aviam, dispara. La gent està molt interessada en saber si has entès Evangelion. Uau! Pregunta avançada, sí. No m'he vist la pel·li, m'he de veure, perquè no he trobat un hueco. Potser me la veig aquesta nit, la del fi d'Evangelion. M'he vist els capítols de l'1 al 27, tinc entès. Del 26, de l'1 al 26. El 27 és la pel·li. Tinc entès. I aleshores, he entès Evangelion. Buah! Sé que el tio l'engoleix un apòstol d'aquests, un àngel, perdó. L'engoleix allò es queda com per entremig, tio. Jo crec que es queda una miqueta rellogat de Schrödinger, no tinc ni puta idea, tio. Jo què sé, Sí. A veure, Evangelion és molt profunda, Podríem estar aquí parlant... El Shinji mor o què? O simplement en plan que ja s'han fet una palla mental tan forta que... Jo només et dic... No fem spoilers. Sí, no fem spoilers. Jo només et dic que els 2 últims episodis que has vist de la sèrie, que estic segur que aquí no has entès res, perquè ningú va entendre res. És una fumada. Els 2 últims episodis, les 2 pel·lis que has de veure, que és Death and Rebirth i The End of Evangelion, són aquests 2 episodis ben explicats. Aleshores, la resposta és no has entès Evangelion.
Mira't les pel·lis, imbècil. No, aquests dos últims episodis. Per cert, Fran Moto ha tirat una pregunta amb una carta de Streamloots. Aquesta pregunta la tinc apuntada pel final. La farem, Fran Moto, la farem. Val? Seguim. Aviam, Marc, tu també has fet contingut, legítimament, només faltaria a les xarxes, en castellà. Sí. Una pregunta, curiositat meva, perquè jo aquesta pregunta a mi m'ha passat això, val? A mi m'ha passat. Tu no t'has sentit mai dir la típica frase de si vols explotar hauries de fer-ho també en castellà perquè arribaràs a més gent i facturaràs més i tal. T'ha passat això? No sé, que m'ho hagin dit tal qual, no sé, vull dir, jo feia contingut en castellà i em menjava una merda, perquè tampoc estava, no sé, jo he tingut més visibilitat de moment en català que en castellà. El contingut en català... Jo m'ho he sentit, això, jo m'ho he sentit. En el podcast també, si el podcast el féssiu en castellà, arribaríeu a més gent i no sé què. I a vegades la gent... Sí, el racón del manga. I a vegades la gent no entén que jo no ho faig en català per una raó política, ho faig perquè vam créixer mirant anime en català. I el nostre objectiu, un dels nostres objectius, és que aquest doblatge torni. Per tant... Això també és una cosa que es deia molt... O que quan jo vaig començar, deien coses, la típiques que diuen en plan volem preguntar-vos per què feu contingut en català, no sé què, amb les iniciatives que va sorgir com Malaya, i jo deia molt aquest rotllo de la reivindicació i tal, però clar, és que és això, o sigui, no hauria de ser cap reivindicació ni cap posició política inherent a agafar i parlar en català. Independentment del que pensis políticament, tu hauries de poder fer continguts i tal, i en català no hauria de passar res, i és això, o sigui, també com lligar una cultura o una llengua, una ideologia intrínsecament també l'agafa i li treu el valor, crec jo. Sí, en això estem, totalment d'acord, i s'hauria de normalitzar, i és el que estem intentant fer tota la comunitat de streamers i des de la comunitat de la Nit Friki també normalitzar això i demostrar que el mercat i la comunitat otaku catalana morir no ha mort mai. El que passa que ara tenen un buit que després tornarem a aquest buit. Ara sí, entrem una mica ja ho han avançat amb Evangelion, però entrem una mica ja a jugar amb tu una mica a veure què has vist i què no has vist d'anime, perquè potser has vist més del que et penses. Aviam, Evangelion ja hem tocat el tema, val? Estàs en ello. Jo et recomano que les pel·lícules les vegis molt tranquil·lament, són per disfrutar, val? Són pel·lícules de sentar-se al sofà, palomites, llum apagada i disfrutar-les. Tinc el llit aquí i jo em puc fotre amb els cascos i tombar-me allà i veure la pel·li amb el monitor aquest de la dreta, per tant, tinc super ben muntat. Perfecte. Això és com m'he menjat tot Evangelion, o sigui que sí. Perfecte. La recomanaries a la gent, Evangelion, de moment? Home, esclar, vull dir, també et dic, estàveu dient que sí, alerta spoiler, no sé què, han passat 25 anys. Vull dir, l'han remès bastantes vegades també, fins al 2003, 2004, fins on jo sé, la matien pel 33, quan el 3XL ho feien del 33. És del 95, He tingut temps. Sí, és del 95. És més vella que jo, Evangelion, tio. Sí, de fet, nosaltres tenim la teoria a la comunitat de que si un anime ha passat més de 20 anys ja no pot haver-hi spoilers. Doncs ja està. O sigui que... Sí. Al final... Jo crec que només en quant a animació i disseny de personatges és impressionant. O sigui, és impressionant. Una altra pregunta que et vull fer. Has pogut veure Sakura, finalment? Hosti, Sakura. Crec que era el que veia en plan... crec que era el primer que sortia del 3XL, o no sé si era del Super 3 i després apareixia qualsevol altra història. Però sí que era el primer o segon programa del 3XL, potser després fotien a l'Slam Dunk i si l'estava veient entremig i passava a mi iaia per la cuina, que és on em posava jo a veure el 3XL, venia i em deia, això no és... Aquests dibuixos no són suficientment... Suposo que tenia algun motiu cristià, una cosa d'aquestes. Pues Sakura no té absolutament res pejoratiu, O sigui, és però blanca totalment. Si és del 3XL, per la meva àvia és el dimoni. També el Shin-chan també l'odiaven, també... I no només passava amb animes, de fet. Sí que podria ser Sakura. Padre de família també no me'l deixaven veure, aquestes coses, també.
Déu-n'hi-do. Però en canvi Death Note sí que has vist alguna cosa, has dit, no? Conec els referents i alguna cosa he vist, però suelta no he seguit com tot el de llances. O sigui, tinc més coneixements del lore i de coses d'aquestes d'anime que no que hagi vist, saps? Molt d'anime i aquestes coses. Molt bé, algun altre anime que ens haguem deixat perquè la gent et conegui? Alguna cosa que hagis vist, has dit Shin-chan, Evangelion... Sí, la cosa és que, clar, recordo moltes coses, però la majoria d'animes són de la infància, tio. Bueno. Que això també és una cosa que... Vull dir, hi ha gent que consumeix anime ja havent entrat, doncs això, més adolescència, edat adulta, aquest rotllo. Jo el tinc més com un referent de la infància, vull dir, els típics, tio, Doraemon, Hattori el Ninja, Keroro, tio. Keroro. Més em ve al cap, tio. Anava a dir, puto rovelló, no és un anime. Vaca Coni, no compta. Feu un clip, puto rovelló, no és un anime, feu un clip. I el més fotut de tot, tio, això els ho vaig explicar també a uns companys, que el puto Shin-chan ja em va agafar en castellà, tio. Perquè crec que no... Quan el vaig veure no el fotien al K3 i ja el vaig veure a Neox. I el vaig veure en castellà. I normalment el que passa això de defensar molt aferrissadament el teu doblatge, no? Dir, en plan, Doraemon ha de tindre la veu de puto senyor rovellat que té i no ha de tindre una veu de nen com la que té el doblatge castellà, però en canvi jo veia Shin-chan en català a posteriori i és com que em sento estrany. Sí, molt heavy. I tant. Doncs mira, ara que parlem de veus, aquí a la comunitat sempre tenim contacte i promocionem molt els actors i les actrius de doblatge en català. Si tinguessis que escollir una veu en català, ja sigui d'anime o d'imatge real, amb quina et quedaries? Veu de doblatge en català, Sí. Home, una veu, que allò que diguis, hòstia, aquest actor... Hisashi Sasmendi, no? Era el del puto bola de drac? Qui? Hisashi Sasmendi? El narrador, Enric Hisashi Sasmendi. Era el narrador. Bueno, era el narrador. Clar, el narrador, doncs això. Aconseguiran Son Gohan alliberar tota la seva força, finalment. Voleria que en moments crucials de la meva vida, en plan, rotllo, em presenten com un contracte o algú se'm declara i és com aconseguirà... Sí. Enric Hisashi. El programa de tele ho vam fer. De fet, el Carlos Sánchez Verdú va llançar l'àudio aquest que sortia l'Enric Hisashi Sasmendi i deia allò de... el Carlos Sánchez Verdú s'ha llevat i fa més mala cara que el Satanàs cor petit tornant del sonar. Sí. I tant. Molt bé, tornem a la Vidi, que jo crec que s'està ofegant de riure per aquí. Què han dit els del xat? Digue'm alguna cosa, va. Bé, doncs ja que estem tocant el tema, ens han preguntat que quin és el teu anime preferit i també et volen fer triar entre Bola de Drac, One Piece i Detectiu Conan. Uf, aquesta me la guardava pel final, però pensa't bé la resposta. Bola de Drac, One Piece i Detectiu Conan, heu dit, Sí. Jo et volia fer triar entre Bola de Drac i One Piece, que era la pregunta del Fran Moto que ha tirat amb una carta de Streamloots, val? Aviam, però... Anime preferit, clar, tenint-lo recent també Evangelion, de moment és el meu preferit també, i vaja, és que anava a dir ara, m'he oblidat, bueno, no sé què anava a dir, però bueno, és que tampoc tinc gaires per escollir, però bueno, sobre les eleccions... És una bona elecció. One Piece o Bola de Drac. Sí que és veritat que jo... És que One Piece, els episodis són més llargs que el braç del Luffy. O quin era el que tenia el braç de... Un d'ells. No sé, però la cosa és que... Bueno, sabem que One Piece no serà, llavors. I diu que One Piece no serà. Veia com inconnexa One Piece. Veia com de sota és com, vale, estan amb el barco, estan fotent vaines i estan en aquestes llonces. Em sembla guai, sóc un nen, no entenc res, em sembla molt xulo. No em quedaré amb tota la info, però sé que hi ha com una tropa de penya i hi ha com noies que tenen com forma de patata palla d'aquestes, eren com gairebé 2D, saps? Bueno, no, 1D, saps? Eren com... Gairebé no les veies, tia. Però en fi, què anava a dir? Jo crec que és xungo perquè he vist més One Piece en la meva vida que Bola de Drac, tio. I hi ha molta penya que, sobretot als finals dels 90, suposo, quan el Super 3, bueno, abans del K3, que jo crec que es feia més Bola de Drac aleshores que no quan a mi em va agafar la infància i crec que ho han vist més i tenen més aquest referent.
jo o no el veia tant o el fotien al 3XL i ja no me'l perdia i veia altres coses. I Detective Conan també em sembla bastant bon anime i curiosament hi va haver una època al càmping, tio, que quan estava al càmping em deien Conan, perquè eren... Legolas Jordi s'acaba de tornar a subscriure, gràcies Legolas, et donaré el cofre després del directe. Merci. Doncs això, que em deien Conan al càmping, tio, perquè com que tenia el cabell en forma de peloseta i tenia unes ulleres, també així d'agafar pasta, i em feien bastant respecte. Jo era bastant tímid i em feien respecte als nens del càmping. Per tant, potser es reunien a darrere del safareig i jo els veia des de l'altra punta i em posava així. Però, en plan, em veien a mi i després me n'anava. I clar, tenien la imatge en plan meva de que era com una mena d'espia raro. I per això em deien Conan. Però a tu t'agrada la paellita? La paellita, què dius? Sí, la paellita. Explica això, Vidi, explica-li perquè... La paellita és... Bueno, al Conan li agrada la paella. Sí. Doblatge en castellà de Conan versus versió original, que diuen coses... Arròs al curri li diuen paellita i coses així que no són inconexes. De fet, tenim una carta de Streamloots que podeu llançar l'àudio de la paellita, que és el anime en castellà. Val? Qui vulgui xafardejar, teniu l'enllaç de Streamloots de les nostres cartes que podeu fer-nos fer coses en directe o guanyar alguna samarreta, un pòster o el que sigui. Val, canviem de tema una mica. Si no m'equivoco, tu estàs també treballant, corregir-me si no m'equivoco, en un nou podcast multiplataforma TV3 que és Juga de Mestre, correcte? Sí, senyor. Quin és el teu paper en aquest nou projecte? De moment estic de community manager, porto les xarxes, estic a Twitter i Instagram, programant els talls, muntant coses també estic de grafisme. Adrián, benvingut. Sí, benvingut. Sí, estic una miqueta de chico pa todo, però bueno, anar fent i també ajuda una miqueta en termes de guió. Molt bé, allà també vam sentir l'Enric Isasi Jasmendi fent la promo del Juga de Mestre a veure qui entendrà què collons vol dir multiplataforma o alguna cosa així. Sí. Em va riure molt. Sí. Puc explicar una anècdota graciosa d'això? Oh, i tant, aquí hem vingut a explicar anècdotes. Ho anàvem a comentar a les xarxes, però no ho van comentar, però crec que el Carles està dient això, si ho estàs dient ho sento. Quan van fer el pilot de Juga de Mestre el 2019, abans de la pandèmia i tot, el Carles tenia aquest gag preparat ja. O sigui, ell tenia el tall des del 2019 de l'Enric Isasi Jasmendi dient això. I després de tot, el programa crec que era com el sisè o el sisè programa que van gravar, va reutilitzar el tall i el va llançar en el programa en si. I justament quan anàvem a publicar el programa, una setmana abans, els de Brico Heroes van cloure l'episodi amb el mateix gag, amb la mateixa fórmula, amb l'Enric Isasi Jasmendi. Per tant, a priori podia semblar que era un plagi, però no. Era al revés. Des del pilot, imagina't. Bueno, tenia, perquè és cosa del Carles. Molt bé, recordo que l'Enric Isasi Jasmendi ha fet més veus d'anime en català, com per exemple en Jacken d'Inuyasha, a punt fet, val? I molts altres que ara no recordaré, però que n'ha fet molts més. És el Mr. 3 de One Piece, també, etc. Aviam, tornem a l'anime, plataformes i català, val? Tu creus que... Posem-nos ja en la tessitura del retorn de l'anime en català, val? Que es torni a doblar i es torni a comprar llicències d'anime en català. Tu creus que aquest retorn, si es fa i és possible, passa obligatòriament perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals es posi les piles o hi ha altres fórmules? Perdó un moment, perdó, no he sentit la pregunta per un moment, és que m'ha parlat amb ella ja, perdó, t'acaba de dir que no... Estic en directe, un segon iaia, vale? Perdonareu, digues. La teva iaia t'acaba de dir que no vagis al racó del manga perquè aquesta gent són coses que no has de veure. Puc trucar si en cas, és que també he de trucar per parlar amb l'avi també, però sí. Puc trucar-li i preguntar-li a ella, en plan, iaia, per què no em deixaves veure el 3XL? Si voleu, fai. Ostres, no. Ai, sí, clar que no. Sí? Va, vinga, va. Trucada a Marc Lezano a la seva iaia. Va, iaia, porfa. Aviam si me l'agafa.
És que havia de felicitar l'avi, tio. Però estava enfeinat, tio, no he pogut. Feliciteu el meu avi, xat. No me l'agafarà ara. Necessitem la iaia. No me l'agafarà. Bueno. Pues la truco després, si un cas. Molt bé. Però bueno. Què deies? Sí, doncs el que et deia, si el retorn de l'anime en català, en quant a comprar llicències i tornar-ne a doblar, és possible, tu creus que aquest retorn passa obligatòriament perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals es posi les piles i faci alguna cosa, o hi ha altres fórmules perquè torni aquest anime? Home, la Corpo... Mira, just truca la iaia, però m'ho guardo la pregunta per després. Iaia? Ok. Hola. Una cosa, estic en directe amb uns amics aquí que es diuen el racó del manga, ¿vale? I l'únic que vull preguntar és per què no em deixaves veure el 3XL? Per què què? Per què no em deixaves veure el 3XL? El 3XL? Lo dels dibuixets, iaia. Lo dels dibuixets d'aquí, del... El detectiu Conan, el bàsquet, sí, el bàsquet. O l'altre, aquí del... O la Sakura. Ara. El Doraemon, no era el Doraemon. Del Doraemon no me'l deixaves veure, el Shin-chan potser vols dir. El Shin-chan. El Shin-chan, sí. Perquè era molt irrespetuós amb la seva mare, sempre. Per això no em deixava veure. Cap d'ells, I després hi havia aquells altres que jugaven al bàsquet, Sí, senyor. que també era molt cruel, perquè el nano aquell el tenien martiritzat. I no m'agradava. I es fotien d'hòsties, i jugaven molt. A més de ser una diversió, era ensenyant als fills a ser bèl·lics. Vale, pues ja truco després, vale? Val? No aneu a dormir molt tard, no? Pues després truco. No, estem veient el fax. Pues podríeu mirar això, que està molt més divertit que el fax. Bueno, un petó. A quina tele està? No està a la tele, està a la internet. Sí. Bueno, Vale. vinga, un petó. Adéu. Bueno, mi iaia. Doncs aquí tenim la resposta contestada, Vidi, t'acaben de tirar un dart Slam Dunk que segur que t'ha fet mal des d'aquí, Aquí t'harien martiritzat, per favor. Ha sigut massa bon. És que no hi ha millor en plan font que la primera mà, tio. I tant. Sí. No A havia veure. caigut. Que por ahí era un kinky, era su flow, es lo que hay. Doncs això. Pero soy deportista. No sé si recordes la pregunta Sí, ja. sí, la recordo. Ah, vale. Que la Corpo hauria de fer alguna cosa i hauria de mirar, doncs, de millorar... O hi ha una altra alternativa per que torni Sí. l'anime en català? És el que anava a dir, o sigui, normalment hauria de passar per la Corpo perquè realment el cos audiovisual pel qual passa la responsabilitat de la normalització de la llengua, de normal, és la Corpo. Què passa? Que això és una cosa que podries dir el 2010 i seria encara vigent. Però clar, o el 2000, que és on estava més o menys a l'auge de tot aquest contingut o alguna cosa, dius encara la penya ho veia molt heavy, el 2000 passava tota la responsabilitat per la Corpo. Què passa? Ara també passa per el que dèiem abans, YouTube, Netflix, Crunchyroll, tots aquests llocs, saps? I també s'haurien de fer responsables doncs això, d'assegurar-se que el doblatge de l'anime, que el doblatge de les sèries, que les produccions de les sèries en llengües com el català, i no només com el català, com l'eusquera, com el gallec, també es fomentessin. Sí que és veritat que en molts termes també depenen de la inversió que fotin també els ens radiotelevisius autonòmics, com podria ser TV3 o la Corpo en si, però al final la gent va consumir aquests jocs i també és això, o sigui, no passa únicament per allà. I també ja després pots fantasejar amb iniciatives privades i tot aquest rotllo. Somiar, no? Somiar. Sí, però l'únic que tenim és TVCAT de moment, per tant, no sé, TVCAT i Canal Malaya. Seran les úniques iniciatives privades així de contingut. Bueno, i tots els streamers, perquè al final els streamers són societats anònimes, no? O no sé. Sí, aquí estem, de moment no tenim el múscul financer per fer-ho, però intentem fer el que bonament podem. Clar, la corporació, això són dades públiques, òbviament jo sóc el primer que s'estima TV3,
jo he crescut en TV3, val? Jo també m'estimo TV3, m'està donant feina indirectament ara mateix, per tant evidentment, vull dir, jo sempre dic el mateix, que jo critiqui coses que fa TV3 no vol dir que no me l'estimi, val? Precisament si la critico és perquè vull que millori, no vull que es quedi com està, val? Això que quedi molt clar. Però esclar, TV3, la mitjana d'edat dels seus treballadors és superelevada, és gairebé de 50 anys o més. A més, ara mateix, segons les nostres fonts, no tenen ningú que en tingui ni idea d'anime ni de llicències japoneses. A més, hi ha la crisi econòmica i també ha sortit un nou grup a Twitter, no sé si els coneixes, que es diuen Refundem la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Sí, que estan fotent molta canya. Clar, la meva tesis és molt semblant a la teva, és a dir, aquest mercat existeix però està a una altra banda, és a dir, està a les plataformes. És a dir, si passa per la corporació es tindria que inventar alguna mena de plataforma de streaming per donar aquest servei d'anime en català, si és que torna, o posar un 3 a la carta molt més potent, perquè el 3XL tal com estava, si torna ara, jo crec que potser no funcionaria, Sí, o fer el 3X... És que és això, si torna el 3X com a tal, com estava abans, jo també comentava el vídeo que vaig fer de la generació perduda, que és que si torna com a tal, serà un programa minoritari de la TDT. Si tu bases l'estratègia, si és un èxit o no, en l'audiència que tingui aquell canal i en les hores que el puguis posar en directe, o també a l'horari, perquè potser l'horari no va bé, potser les sèries no van bé, o potser comences de zero i és molt difícil que de primeres doncs, enganxar un públic que ara mateix doncs, tots els adolescents i preadolescents tenen la majoria de contingut en castellà o en anglès. Si ho jutges només amb aquest de llonces, doncs clar que serà xungo. I si fas només un canal de tele, òbviament sortirà malament la jugada, però és això, si penses en alguna estratègia estil vídeo on demand i aquestes plataformes, doncs tens res de guanyar. Almenys des del meu punt de vista. I a més també és això, o sigui, no passa tot per la corpo, també podem debatir moltes coses de la corpo, podem debatir el tema del funcionariat, podem debatir el tema de si hi ha algunes redaccions que tinguin més o menys pes i més o menys càrrecs justificats. No diré noms, però sabreu quins són. Sí, tant. Però sí, jo què sé, tampoc és això el que deien, tampoc passa tot ara mateix per la corpo i també la Generalitat està directament negociant, almenys fins on tinc entès jo, que s'incloguin els doblatges en català, per exemple a Disney Plus ho estàvem parlant, no sé si a Netflix també, jo crec que aquest també és una mica el camí, i si no ho fa la Corpo potser no fa de mediadora la Corpo, potser ho fa la Generalitat. Clar, però has fet un incís. És el que necessitem, que s'adapti als nous temps de l'estratègia de fomentar la normalització del contingut en català. Exacte, però a part de fomentar aquesta normalització, has fet un incís molt interessant, que és la pressió que va fer concretament el Departament de Política Lingüística de la Generalitat perquè Disney incorporés els àudios en català. Que més o menys ho va aconseguir, però d'aquella manera, però va fer molta pressió. Esclar, la meva pregunta està relacionada amb això, i és que des dels otakus catalans ens dona a vegades la sensació, jo crec que amb la trucada que acabem de presenciar a la teva iaia potser ens ho podries contestar, que l'anime segueix estant molt estigmatitzat, perquè la Generalitat ha lluitat moltíssim perquè Disney incorporés els àudios en català, però no ha lluitat gairebé gens perquè Netflix i Amazon Prime i tal incorpori els àudios d'anime en català. Sí, entenc el que dius, que a Catalunya encara governa Convergència, ja ho sabem. Sí, vull dir, tampoc, clar, quan van contractar Bola de Drac es va fer la infamosa notícia aquella de Duran i Lleida critica TV3 per la emoció de Bola de Drac. Sí, jo crec que aquesta estigmatització s'està perdent. Suposo que si ve una nova fornada de gent al govern, doncs també jo crec que Pere Aragonès se la deu haver mirat anime. No sé, qui sap si... Aviam. S'ha de resumir. Del Super 3, jo crec que en aquest sentit, jo què sé, les noves fornades de polítics seran una miqueta més comprensius. Jo què sé. Vidi, alguna pregunta interessant està llançant aquesta gent, espectadors del xat, què diuen per aquí? Bueno, si és interessant o no m'ho direu vosaltres, però Magori pregunta què en penses dels anuncis de Crunchyroll a TV3 que siguin en castellà?
Bona. Clar, jo crec que no sé si l'he vist refilar el comentari, però és que, clar, o sigui, Crunchyroll s'està anunciant a TV3, tio. Jo no ho havia vist. Jo tenia el referent de Crunchyroll perquè s'està anunciant molt heavy, però els vídeos em veia jo a YouTube, tio. Potser em veia els Game Grumps o alguna cosa així en anglès, que també consumeix coses en anglès a YouTube, i està sortint amb els anuncis de Crunchyroll, però no he vist a TV3. Concretament, si no m'equivoco... Perdó, digues. Sí, si no m'equivoco, abans i o després d'emetre Detectiu Conan, que el fan a les 3 de la tarda, a vegades hi ha un anunci de Crunchyroll en castellà del rotllo... fa temps que el vaig veure, però sí, en castellà. ¿Quieres ver todo l'anime con tus series favoritas, no sé què i tal? I surt allà l'anunci de Crunchyroll. Que s'anunciïn en castellà, no només que no posin l'opció de tindre el contingut en català, sinó que s'anunciïn en castellà, que no es dignin ni a traduir l'anunci perquè ja saben que el que tenen és contingut en castellà, suposo, ja parla de la situació en què es troba... Crunchyroll, versió original subtitulada, en la seva majoria. Doblat... Sí. Si està subtitulada en català, bueno, la versió original subtitulada encara dius alguna d'esforç, vull dir, no sé, en aquest sentit jo crec que s'hauria de mirar de tirar també, doncs si no, per aquest camí. Això també és un altre, com es diu, un altre debat. Doblat versus subtitulat, perquè també a molts països nòrdics directament s'opta per no doblar. Doblar és una cosa que és una cultura com molt d'aquí. Sí, jo aquí sempre contesto el mateix. És a dir, el problema del doblatge és que no serveix que estigui bastant ben fet. El doblatge té que estar molt ben fet, perquè si no t'espatlla la versió original. Com la versió original no hi ha res. Això t'ho dirà qualsevol director, directora o actor o actriu de doblatge. Com l'original no hi ha res. Però si es fa un doblatge amb una adaptació, una documentació, unes similituds de veus entre els originals i tal, i la cosa queda bé, com ha passat en la immensa majoria de l'anime en català, que per això té tant de fandom, doncs aleshores sí que pots apostar pel doblatge, però a vegades sents cada cosa que dius, ostres, millor sentir l'original, per favor, què m'han fet aquí, no? Però aquí, en un percentatge molt elevat, ho han fet molt bé. I per això estem aquí. Perquè el doblatge d'anime en català s'ha fet molt bé. Potser és com el Barça de Guardiola, no? Que ens han posat com un estàndard superalt i ara és com merda, no tenim això. Sí. Però jo personalment a vegades veig coses subtitulades. Tots. I tampoc és que, clar, i tampoc és com que diguis és la fi del món, però sí que és veritat que el doblatge aquí té una cosa que no és només un servei, sinó que també és com un art. És una cosa que dius, joder, saps? O sigui, un doblatge ben fet, tu és com, hòstia, saps? El disfrutes. Exacte. I aquí estic una miqueta dividit. Realment no tinc bàndol en aquest debat, però sí. Vull dir, sé que a moltes d'aquestes empreses privades, un Crunchyroll, un Netflix, un Disney Plus, no els sortiria rentable incloure un nou doblatge o diversos nous doblatges per aquests idiomes cooficials, però és el que haurien de fer i almenys, si no, donar alguna mena de contingut en aquests idiomes i que fos el subtitulat. Jo crec que la via a seguir la marca, per exemple, Filmin, que té Filmin.cat i té una oferta constant i permanent de contingut en català. Sí, la majoria de pel·lícules d'anime en té bastantes en comparació a les altres, però sí, Filmin és el que està apostant més per l'anime en català en aquests moments com a plataforma de streaming. Parlant de l'streaming, anem acabant ja. Canal Malaya. Val? Canal Malaya, si no m'equivoco, corregeix-me, agrupa diversos vídeos i contingut audiovisual de joves youtubers catalans. Aleshores, crec que tu també estàs fotut dins, no? Si no m'equivoco. Sí. A més, hi ha un programa propi, que és el Bar de Malaya, no? Que presentes tu. Sí, presento jo, almenys. Sí, vaig presentar la primera temporada. Molt bé, la primera temporada i, clar, ja va haver un 5è episodi que vam dir, ostres, això s'ha acabat o què passa? El Bar de Malaya continuarà, no? Sí, bueno, no sé si puc avançar-ho o no puc avançar-ho. Compte, no et vienen cositas. Jo només diré si vienen cositas. Vale. Però jo no diré res ni tal. La primera temporada sí que he de dir que no es va acabar per l'incident. La primera temporada constava de 5 episodis i passa que el 5è, doncs, vam convidar amb Neoliberal i no li vam fer firmar drets d'imatge, que és el problema.
Vaja. En aquest programa en Marc Lessan sempre conversava amb diversos influencers i youtubers catalans, no? Vàries preguntes. Primer d'aquest programa, t'has plantejat mai fer alguna tertúlia d'otakus catalans, per exemple? Que n'hi ha moltíssims, allò... Anem a ser cavernaris? Seria Podria possible? funcionar. Aquí també ho podríeu fer, no? De sobte, com fer un podcast. Això podria sortir un podcast, també. El podcast és el que tenim nosaltres, sí, és el que estem... Bueno, això també serveix com a podcast, no? Clar, és veritat, si estic veient tota l'estona que hi ha logos d'iTunes i tal, tota aquesta gent que està escoltant els podcasts, molaria que estiguessin ara fregant els plats, tio. Una salutació a tota la gent que està fregant els plats mentre escolta podcasts. És una cosa que faig jo. O conduint, molta gent conduint, i fins i tot m'han dit a la dutxa, que dius, no sé si és molt dolent, però sí, ens escolten. Home, també l'únic que és fotut, tio, entendre també què diuen, o on poses altaveu i entendre les paraules. Perquè, clar, està el xorro d'aigua caient i sona en plan tota l'estona. Sí. Però bueno, tot això venia perquè... Sí, Canal Malaia. Explica'ns una mica el funcionament del Canal Malaia, que crec que l'Arnau Rius, que el coneixem, també és un dels fundadors, si no m'equivoco. Sí. Quin és l'objectiu del Canal Malaia, per la gent que ens estigui veient i que no el conegui? Bé, el Canal Malaia és una iniciativa per la normalització del català, concretament en la creació de continguts de gent que seria youtuber o una cosa similar. Som un grapat de gent jove que ens han agafat i ens han reclutat la gent de Malaia, que són l'Arnau Rius, la Clàudia Rius, la Juliana Canet i el Bru Esteve, qui van iniciar la iniciativa, i estava jo en aquesta primera fornada de gent que van seleccionar per crear la iniciativa, i bàsicament el que ens dediquem és a crear sistemàticament i en la mesura que podem contingut en català, a YouTube i també a Instagram, i la gràcia tot plegat és que tu pots agafar i veure el contingut d'alguna persona i després, com que ens recomanem els uns als altres, i tu pots agafar i fer-te un atracón de contingut en català, també com ho faries amb YouTube normalment, però 100% en català. I també pots acabar descobrint creadors que no coneixies i de sobte et mola el que fan. Això ho podeu trobar sobretot a YouTube, que hi ha molts canals d'aquests creadors en català. Jo només faré l'incís perquè el tinc a fer des del podcast del Racó del Manga. Nosaltres, t'explico, tenim una secció que és el Tenkaichi musical en el podcast, i consisteix en que cada setmana algun artista professional o semiprofessional en català del nostre país interpreta algun opening o algun ending d'anime en català que mai s'hagi cantat en català. Contingut exclusiu, i després això es penja a les xarxes. Per tant, ahí lo dejo. Són gent molt bona, estan les Youneki Music, està Aventura per Japó, està en Jerry Brown, Monkey D. Laura, Elia Periwinkle, està la Vidi Chuela, que és la que ens està moderant, vale? Estava pensant, perquè ara el que m'està patant és Shingeki no Kyojin, no? Sí. La intro s'ha fet en català? Parla tu, Vidi, parla tu. Shingeki és cosa teva. Sí, quina és la pregunta? Que si s'ha fet la intro en català, d'això. M'encantaria contestar-te, però no tinc ni idea. Jo no l'he fet, això segur. Elia Periwinkle va fer alguna cosa de Shingeki. Ara crec que té un en català. I les Youneki van fer un medley, no en català, sinó també van cantar en japonès, en alemany, o sigui, també van fer alguna cosa. Però en català crec que Elia Periwinkle té algun opening. Sí. Guai, tia. Sí. De totes maneres, si tens algun cop algun dubte així, et recomano que fiquis a l'anime, que vulguis saber si està, i fiquis el costat català al YouTube, i com que pràcticament no hi ha contingut d'aquest tipus, segur que et surt de seguida. Sí, el típic que vas i busques openings o finals al YouTube, tio. I a mi m'ha passat perquè a vegades buscava la Doraemon a YouTube per després fotre els vídeos com a vídeo de recurs, i te les trobes allà. Algú que ja va gravar el K3 en el seu moment, o també la de Valencià. Héroes sin capa. Podem criticar, no? El doblatge en valencià, de Canal 9. Jo no estava. Ojo que aquí hi ha gent que és valenciana, eh? El podcast nostre l'escolta gent de València, eh? Per tant... Bueno, pues que vegin Doraemon en català! No. Collons! Sí, es pot dir, no? Sí.
No. Agermanament entre els territoris dels països Home, i tant. catalans, Sempre. /valencians, /balears, el que li vulguin dir, tu. Una mica més i se m'oblida la pregunta, que l'he apuntat a últim moment aquí a mà, i és que en Marc Lesan ha doblat Doraemon. Sí, sí. Una mica més i m'agafa un atac de riure, Marc. O sigui, puc dir el vídeo que és perquè la gent ho vegi? Perquè no m'ha donat temps ni de posar-lo a l'OBS. O sigui, és el tercer episodi de El Racó... El Racó Català 3. Marc Lesan, la carameta de Racó Català 3. Busqueu al YouTube i veureu. Comença amb en Marc Lesan doblant una escena de Doraemon impressionant. Algun comentari, Marc? Vols fer la competència a Edward Richard o què passa aquí? No sé. Si tot em falla, si tot em falla de muntador de vídeo o de modista o el que sigui que em dongui per fer a la vida, que jo no tinc ni idea de què faré perquè tot, com estem ara, totes saltat en orris. Tots, reinventar-nos. Doncs és una de les opcions, no sé. Potser em faig un curset d'aquests de doblatge de veu. Demano consells a l'Aida Fita, que també és una crac. No sé, podria mirar de fer-ho, però no, de moment no falla a nivell usuari. Està molt bé. De col·legues també m'ho havien suggerit moltes vegades, hi havia un col·lega que sempre em deia això de no, hem de fer un vídeo de fent un doblatge d'alguna cosa així. En plan, parlàvem en castellà, però volia fer en castellà, però sí. Hi ha el referent del... Bueno, cony, el referent jo el tenia del Mr. Jagger, tio, que va fer els doblatges aquells de Doraemon de conya, que Look International els va tirar i eren la polla, tio. El referent era aquest. Molt bé, Vidi, estem acabant, una última ullada al xat, què està dient aquesta gent, algun comentari, pregunta interessant? Sí, a veure, un segon, en Mr. Karate diu que quina frase voldries que colés en Marc Pérez al podcast, que té una carta que fa això i vol que l'escolleixis tu. Vinga, va. Quina frase voldries que colés en Marc Pérez al podcast? Tinc una carta que fa això. Sí. Però és que dic una frase i ha de ser com super out of context i aquesta és la gràcia. Sempre i quan no sigui una cosa molt sortida de to, tenim una carta Streamloots que qui la tira, doncs aquella frase l'hem de colar d'alguna manera, no? Sí, pel següent, no? Pel següent, ja sortiria pel proper dilluns no, perquè està quasi muntat, però per l'altre sí. Per tant... Què puc dir? Xat, doneu idees també. Jo estava pensant, Jeffrey Epstein no es va suïcidar, una cosa així. Tu mateix. Algú preguntant és com en plan, i què penses de la nova temporada de One Piece? Jeffrey Epstein no es va suïcidar, de sobte. No, que me la ficarà a mi i em quedaré loquíssima com l'últim cop. No, feu aquesta. Jeffrey Epstein no es va suïcidar, ja està, digue això. Jeffrey Epstein no es va suïcidar. Vale. Qui pilli la referència, pillarà la referència. No seré jo. Bueno, Vidi, quan gravem, si te la colo a la secció de manga anime ja saps a què va. És culpa del Marc Sí, Lesan. em quedaré uns segons en silenci i després em riuré. I diré... Mira, Mr. Karate acaba de tirar la carta èpica que diu vol colar la següent frase al podcast, la que ha dit en Marc. O sigui que Jeffrey Epstein no es va suïcidar, sonarà d'aquí una setmana i mitja en el podcast del dilluns del Racó del Manga. Recordem, ens podeu escoltar des de l'iVoox, Spotify, Apple Podcast i Google Podcast cada setmana. I les cartes de Streamloots les podeu tirar per obligar a fer-nos coses d'aquestes o guanyar algun premi. Teniu l'enllaç de Streamloots aquí a baix a la descripció de Twitch. Val, et tornaré a fer l'última pregunta perquè no t'has volgut mullar i me l'he guardat quasi pel final. Amb què et quedes al final? Bola de drac o One Piece? És molt xungo quedar-se amb alguna cosa i jo crec que la majoria de la gent es cabrejarà amb mi si ho dic, però jo diria que... No, es cabrejaran igual. One Piece. Ja està. Sé que Bola de Drac és icònic i tal, i jo entenc els referents, però jo crec que no ho he vist tant. O sigui, si estigués dient Bola de Drac estaria sent un complet poser ara mateix. Molt bé, ara sí, última. Sempre preguntem el mateix a tots els nostres convidats. Algun projecte actual en el que estiguis treballant i que vulguis fer ressò, ja sigui nou, que puguis dir? Alguna cosa? Bé, bueno, ara mateix simplement estic intentant quadrar els horaris en tot el que faig i intentant no perdre el pèl de l'estrès, però bueno,
Estic amb el podcast que fem esporàdicament amb el meu company, el col·lega l'Eric, que fem el podcast que es diu Rodalies en Flames, de tant en quant. Sí. Si tot va bé, intentarem agafar i prendre una miqueta de volada i fer-ho més regularment. També estic això de community manager a jugar de mestre, faig alguns projectes de muntador de vídeo freelance, per tant, si algú vol contractar perquè li munti un vídeo, un videoclip o que sigui, truqueu-me. I també faig una secció de ràdio al programa Els Experts, sí. Cada 2 dilluns, i de fet el següent dilluns, a les 9, si esteu sentint la ràdio, em sentireu per allà, a ICAT FM, i també es penja a les xarxes en format vídeo, per tant, si el voleu disfrutar, a partir del pròxim dilluns hi ha una nova secció, i teniu 14 altres seccions, a part de la d'aquest dilluns, per disfrutar, o sigui que disfruteu-li. Molt bé, un no parar, fer coses, un entrepreneure de cap a peu, sí senyor. I la cosa és anar fent més, tia. Sí. No parar. Doncs molt bé, nosaltres ho deixaríem aquí. Marc Lesan, youtuber català i realitzador audiovisual, moltíssimes gràcies per venir aquí a jugar aquesta nit amb nosaltres, un plaer. El plaer és meu. I canviem d'escena i a tots vosaltres ara acomiadarem Vidi Chuela, que jo crec que s'ha doctorat amb nota. Com t'ho has passat, Vidi? Tot bé? En el xat s'han portat bé? Has tingut que fer fora algú? S'han portat molt bé i han estat molt divertits. Molt bé, doncs anem a veure qui podem fer una raid, val? Amb qui podem col·laborar avui, anem a veure qui pot estar connectat. Anem al panel de Twitch, un moment. I que no se'n vagi ningú, que els hi farem un susto. A veure... Mira, està en Joan Baró de l'Auseta Folk. Per cert, Marc Lesan, coneixes l'Auseta Folk? Crec que no. Busca l'Auseta Folk, són de Lleida, fan música folclòrica en directe, fan rimes en directe al Twitch, una passada. Guai, L'Auseta Folk. Hi ha un món de Twitch Catalunya que jo, la veritat, quan vaig entrar a fer streaming, que ja vaig arribar relativament tard amb aquest boom mainstream que hi ha hagut recentment del streaming en català. No, més endavant del confinament, realment. A principis de 2021 jo he vist que ha començat a fer la gent coses en català. Tio. Jo vaig entrar, tio, entrava l'etiqueta en català i hi havia un flipat fent com una mena de DJ amb un ninot un ninot d'un nen petit, que si hi ha... Bueno, hi ha la típica penya que està simplement jugant a videojocs, però hi ha cada flipat, tio, dic en plan, i aquí hi ha un lore... Hi ha cada flipat, com diu aquell de la fem. Cada flipat! Sí, aquí ja et dic, tens que prendre medicació, segons com. Ja et dic que tens que prendre medicació. Doncs molt bé, espectadors, ens en anem amb en Joan Baró de l'Auseta Folk, que no marxi ningú, li farem un susto. Moltíssimes gràcies. Recordeu, demà Younenkition, concurs de les Younenki Music. No diré qui és la convidat o convidada, perquè no sé si es pot dir, crec que sí, però per si de cas hi haurà de superar les proves. I el dilluns tornem amb el nostre directe habitual. Moltes gràcies per la vostra assistència. Ens veiem al podcast. Adeu, adeu. Res, tu.